Hola, moltes gràcies a totes i a tots per ser avui aquí amb tots nosaltres a la presentació de la 13a temporada del Teatre Acadèmia. Primer de tot, agrair el recolzament incondicional a la Fundació Nando Anel Saperetti i a la nostra presidenta, la Gemma Sala. Sense ells, res d'això seria possible. Tot seguit, en Guido Torlonia, el nostre director artístic, us presentarà aquesta delícia de temporada que tenim i, com ja veureu, hi ha molt poder femení. Abans, però, m'agradaria fer una mica de balanç de la temporada passada. La veritat és que, bueno, ja ho veureu. Per segona temporada consecutiva assolim els millors resultats de la història del Teatre Acadèmia. Tanquem la temporada amb un 92% d'ocupació, 5 punts per sobre de la temporada anterior i 30 punts per sobre de la mitjana de les sales de menys de 200 localitats. Incrementem el públic amb un 12% i la recaptació amb un 23%. Vam penjar el cartell d'exhaurides les localitats amb 109 funcions, el 65% de les realitzades. La veritat és que donar aquests resultats és un gust. Per una altra part, vam aconseguir una altra fita. Els Bonaparte, una de les nostres produccions pròpies de la temporada passada, que va començar a gira la temporada passada i continua aquesta, per primera vegada a la història del Teatre Acadèmia saltem a una sala de mitjà gran format de Barcelona. A partir del 17 d'octubre es podrà veure al Teatre Poliorama. I, a part, també comentar-vos que projectes com Dirty Boys o Llegat, seleccionats de la convocatòria de textos i projectes d'On el Teatre Batega, continuen en vida a data d'avui, ja sigui en gira o programats a sales de la ciutat. És per aquest motiu que veiem que el nostre recolzament al projecte i a la línia de companyies veiem que realment ens funciona i hem seleccionat 3 projectes de la convocatòria de textos, que veureu. Pel que fa a la venda de la temporada actual, jo crec que seguim amb la línia. De moment ja portem venuts gairebé el doble dels abonaments que la temporada passada, amb la qual cosa moltes gràcies públic per creure en la nostra programació. I, evidentment, no puc deixar d'agrair a les companyies, als equips artístics i tècnics que fan possible la seva dedicació, entusiasme i amor pel teatre i, evidentment, a l'equip del Teatre Acadèmia, en especial al Fernando Soya, que avui no ha pogut estar aquí, li encantaria ser-hi, que és el nostre cap de premsa i assistent a la direcció artística, i a tota la resta de l'equip. Tenim un equipazo. Però res, sense més us passo la paraula al Guido Torlonia, que us explicarà aquesta meravellosa temporada. Gracias, Mary. Fantástico oír estos números. No, es verdad, son 10 años ahora que estoy aquí en Barcelona trabajando con el Teatre Academia y es una gran satisfacción de ver estos resultados. Han pasado muchas compañías, técnicos, artistas, directores y mucho público, siempre más. Al principio era un público más profesional y ahora se ha transformado. El Teatre Academia está dentro el proyecto Batega, los teatros de proximidad, y pienso que el nombre del Teatre Academia tiene una calidad y una importancia ahora en la ciudad y es una gran satisfacción, sobre todo gracias a, como lo ha dicho Mary, a El Saperetti que ha creado este teatro y que me ha llamado hace 10 años. Y en Italia se dice el nume tutelare, el espíritu protector. Es nuestro nume tutelare, sigue con la fundación que tiene su nombre y aquí tenemos
Gemma Sala, la presidenta del Teatro Academia, pero la fundación ha dejado su herencia y Gemma la sigue muy bien y nos cuida muy bien. Gracias. Y tengo mucho más que decir que Mary, así voy a leer porque no me puedo. Mary es muy buena a acordarse de todo, pero yo voy a leer el texto. Disculpáis, pero es así. Así como decía, hace 10 años, en mayo de 2014, estrenamos aquí Al Galop, el espectáculo dedicado a Diana Vreeland y magníficamente interpretado por Carmen Elías, que siempre es la actriz con quien he intentado de trabajar. La hemos traída desde poco tiempo también durante el Festival Grec en una lectura. Y así, gracias también a Carmen para estar siempre con nosotros. Es su voz que cada vez que hay un espectáculo nuevo se oye su voz que dice al público de apagar los teléfonos móviles. Así, Carmen está siempre, ella también con nosotros. Vale. Este año, para esta nueva temporada 2024-2025, con la colaboración de Fernando Soya, mi asistente a la dirección artística, hemos intentado dar visibilidad al teatro contemporáneo, a los lenguajes modernos que ofrece la escena teatral, pero sin renunciar por eso al diálogo con la tradición. Y esto es siempre para citar a Elsa, porque es algo que la cuidaba mucho. Una de las características más interesantes de esta propuesta es la presencia de autores y autoras reconocidos, casi todos contemporáneos, excepto por García Lorca. Y tenemos 3 mujeres, 3 grandes escritoras internacionales como autoras, Annie Ernaux, Lucia Calamaro y Audur Ava Olafsdottir, no sé si lo he pronunciado bien. De Ernaux, escritora y periodista francesa, que es el Premio Nobel de la Literatura en 2022, veremos Pura Pasión, con dramaturgia y dirección de Lucia del Greco, de Lucia Calamaro, que es una dramaturga italiana, entre las más representadas en Italia y Francia. Estrenamos la versión catalana de L'origine del mondo. Por primera vez presentamos una obra suya al TAC, coincidiendo en la temporada con otra obra que estará en noviembre al Tantarantana con la dirección de Roberto Romei. Y así es la primera vez que esta autora italiana llega en España. Y en Francia está muy representada, en Italia está la Biennale Piccolo Teatro, es muy conocida. De Olafsdottir, poetisa y escritora islandesa, representamos la adaptación dramatúrgica de Ana María Ricard Codina de la novela La Verità sobre la llum. 3 mujeres flanqueadas por autores de la nueva dramaturgia catalana y española como Alberto Conejero, Premio Nacional de la Literatura Dramática 2019, del cual recuperamos En mitad de tanto fuego, y Manel Moreno de la compañía 42 kilómetros, de quien estrenamos Entre Monstres. Después vamos a hablar en detalle de todo esto. Y como hacía tiempo que no sucedía, el grosor de nuestras propuestas son obras totalmente nuevas, la mayoría inéditas, que se presentan por primera vez en la escena teatral barcelonesa, catalana y estatal. Con la excepción de un único texto clásico, Bodas de Sangre, de Federico García Lorca. Eso sí, pero es una relectura moderna, con canto, música y danza, y de la mano de la compañía Proyecto Ingenuo, que con este espectáculo celebra el 10º año de la compañía y vuelve al TAC después de 5 años de ausencia. ¿Sí? Me alegra mucho que volvéis, siempre parte de la familia. Y por otro lado, Moreno Bernardi, con quien colaboramos cada año, y Lo Spazio, vuelven a poner en escena Paradise de Kay Tempest, poeta músico británico invitado a la última edición del Festival Grec, y esta vez vuelve Moreno con la novedad de un workshop
Pro Paradise, que consiste en 6 sesiones de intercambio creativo que deja las puertas abiertas a una posible reinterpretación de la obra. Y así va a abrir también al público su espacio, su taller, y ya habían experiencias precedentes, pero esta vez será puntual durante... Moreno lo va a explicar mucho mejor que yo. Gracias, Moreno. También tendremos una obra de teatro musical de nueva creación y en catalán. Se trata de Guateque, de Jaume Viñas y Joel Riu, adaptación libre inspirada a las bodas de Fígaro de Beaumarchais. Es una propuesta de la joven compañía Epidemia Teatre que hemos seleccionado en la 4ª convocatoria de textos y proyectos del Teatre Batega. Otro aspecto interesante que me gustaría destacar es el trabajo de investigación y puesta en escena de todas estas compañías, que incluyen el uso del multimedia en sus propuestas de montaje, el uso multidisciplinario del sonido y el movimiento escénico con el apoyo de la coreografía, en pura pasión, el uso de la luz como foco de investigación visual y artística, por ejemplo en La Verità sobre la llum, o la integración del lenguaje al audiovisual como elemento narrativo en Bodas de Sangre y Entre Monstres. Y también, como siempre, pero siempre más, para reforzar la línea filantrópica de la Fundación Nando y Elsa Peretti, hemos pensado reservar un espacio en nuestra programación como una semana filantrópica dedicada a los proyectos secundados por la Fundación que planificaremos de acuerdo con las diferentes asociaciones con las cuales hemos colaborado en los últimos años. Y entre ellas tenemos la Fundación Aura, ASTE y la Asociación Intercultural Diàlegs de Dona. Con estas 3 asociaciones hemos trabajado y traen unos intérpretes, unos artistas que no son profesionales, pero es muy interesante la manera de trabajar y el entusiasmo que tiene todo el público que traen ellos al teatro, y así lo apoyamos con gran placer todos estos proyectos. Ahora llegamos en orden cronológico a la nueva temporada. Va a abrir un espectáculo que fue uno de los éxitos del Festival Grec de 2023, después de una gira de gran éxito por España y Sudamérica, y no sé dónde más irán, y de ganar varios premios y galardones, entre ellos el prestigioso premio Godot al mejor texto y a la mejor interpretación masculina. Vuelve por fin en Barcelona y En mitad de tanto fuego, de Alberto Conejero. Vieni Rubén. Con dirección de Xavier Bertí y protagonizado por Rubén de Guía. Estabas con nosotros en La Venus de las Pieles. Me da miedo que quieras morir joven. Me da miedo que mueras. Ojalá no tenga que matar. Aquiles, ¿es verdad lo que dicen de ti? ¿Qué dicen de mí? Cientos de naves llenas de carne joven, pobre, sedienta de En el silencio llega el sonido de las olas. Vi en sus ojos la sorpresa de la muerte. Nos dejen a solas. ¿Y tú? ¿Por qué mataste a ese muchacho? Intentó llenar de eternidad lo que es efímero. Gracias, Guido, Mary, Fernando y todo el equipo de la Academia. Es muy bonito volver en el teatro, van passant els anys
I ara avui, per exemple, veia companys amb els que he treballat, gent que conec, alguns que fins i tot quan estava a l'Institut del Teatre com a alumne, i és molt bonic anar-te retrobant i també veure que hi ha gent nova que no saps, no tens ni idea de qui són i he d'anar preguntant qui són aquests, és autor, és actriu, és què? Perquè si no et coneixes, per mi és una sort, visc a Madrid, entre Madrid i Barcelona, i tornar amb el teatre és bo. És bo perquè agafes un nou aire i és bo perquè vas a espais diferents. Amb aquesta obra hem fet més de 60 funcions i jo quan entro ja en un espai ja automàticament ja vas pensant on posarem aquell moment i l'altre, ja vas mirant l'espai i vas veient les virtuts de cada espai, perquè cada espai té les seves virtuts i això és el millor que pots fer amb teatre, abraçar el que hi ha, perquè sempre l'espai és més important que el que tu portes. Hem tingut la sort d'actuar sota una olivera a Tenerife o en un castell, a Rivadavia, que era espectacular, l'auditori amb la muralla medieval, a un pati de comèdies. I en aquest tornar, fa molta il·lusió tornar a Barcelona, fa molta il·lusió tornar a Acadèmia, que vaig estar ja dirigit pel Guido amb la Venus de les Pells fa uns anys, no sé quants ja. 3, no? Hace 3. Era Covid, no? Més, fa molt, ja el temps passa ràpid. El año del Covid los saltamos todos, sí. 4, no sé. I en aquest tornar em fa molta il·lusió tornar a un espai petit, perquè els estius normalment és més festivals, actues a les 12 de la nit, a les 11 en espais molt grans, i tornar a un espai petit per mi actualment és una sort perquè et permet tornar a trobar-te amb la mirada de l'espectador i sentir-lo més a prop. L'Alberto Conejero està assajant a Madrid i el Xavier està dirigint a Montevideo. Vam coincidir amb el Xavier a Montevideo, ell està dirigint Fuente Ovejuna amb la Comèdia Nacional i nosaltres teníem la sort de tornar a Montevideo, que vam anar amb la temporada alta a la Sala Verdi i ara hem tornat a la Zabala, al Teatre Solís, un teatre que com a actor, així com quan vam anar amb Timbre 4, hi ha espais que com a actor et fan molta il·lusió per l'espai. Per mi aquest espai, tot i que no hi ha escenografia, aquest teatre, tot i que no hi ha escenografia, és quan més agafa pes el concepte de l'escenografia. Molta gent que surt després et comenta com ha vist tota la guerra, ho ha vist tot, i perquè és un tornar, alguna vegada algú deia he tornat a fer les paus amb el teatre, no per res, sinó perquè a vegades comencem a construir, a fer focs artificials i el teatre, i sobretot jo com a actor m'agrada molt que sigui la trobada entre l'espectador i tu, i evidentment quan tens un autor com l'Alberto Conejero és el trampolí per viatjar i per connectar. Aquest espectacle, com qualsevol que estigui ben escrit, té moltes capes. Molta gent pot pensar que va de la guerra, de la deserció, i en aquest aspecte viatjar per mi ha sigut molt potent perquè el concepte pàtria no és el mateix quan el dius aquí, o quan el dius a Madrid, o quan el dius a Lima o Montevideo amb històries, amb conceptes tan diferents i sobretot, per exemple, amb el tema de la guerra. És molt potent sentir el públic amb aquestes paraules. En canvi, pel que fa a l'amor o al desig, la sorpresa és que jo sentia com a tot arreu era el mateix exactament. Independentment d'on estiguis, si és un poble amb 100 persones al públic o si és una gran ciutat amb 800, el país que sigui, l'amor i el desig. Aquest espectacle va molt de l'amor i el desig. Una altra cosa que m'ha sorprès molt, perquè li deia a l'Alberto i al Xavier, que els explico. Jo ja tinc ganes d'arribar i fer-la, ja no vull explicar, jo vull pujar-me a l'escenari i fer-la. És la reacció del públic. Tinc la sort en aquest espectacle moltes vegades poder veure les mirades i veure el silenci, com aquell silenci està ple. I vaig mirant la gent durant l'espectacle i veig a una senyora i ja sé que després ella serà la Tetis, la mare de l'Aquiles, o veig un xaval més jove i sé que aquella frase li diria a ell. I viatjar a cada funció és la sort, és el que permet que l'espectacle estigui viu. Yo no tendría mucho más que decir, Guido. No sé si la estructura te va a ayudar más que el público tan cerca o no sé si puede funcionar. ¿Me puedes servir un poquito de agua? Sí, claro. Sí, l'espai hemos tenido la suerte de fer-ho a la italiana normalment i amb grades convencionals. Gràcies. I amb grades no convencionals. Per exemple, al Teatro de Sevilla van pujar les grades a l'escenari
cosa que va ser espectacular. Al Central de Sevilla, el Llanes va dir no, déjate de historias, yo quiero que la gente tenga una experiència, i ens va pujar a l'escenari, als espectadors també. A l'Arriaga també ho fan, i després així a 3 bandes, per exemple, a la Zàbala de Solís ho hem fet 3 bandes, i per això cada espectacle, cada lloc on anem, per mi és on plantar-me i veure ja de quina manera podria anar connectant amb la gent i anar repartint una mica aquesta història a cadascú sobre el desig, l'amor, la guerra. I un altre comentari que a vegades m'agrada molt de la gent és quan et surts i et donen les gràcies o senzillament et diuen aquest espectacle i tenen la necessitat d'explicar-te per què els ha connectat amb ells aquest espectacle. I ja m'he trobat amb polítics que s'apropen i diuen mai havia vist aquest silenci en aquest teatre i t'expliquen coses molt personals i això és el més bonic que pot passar en un teatre, quan la gent després ve i té necessitat d'explicar-te com l'ha fet viatjar aquest espectacle. Bien, gracias Rubén. El estreno es este viernes y el espectáculo se quedará aquí hasta el 29 de septiembre. Aquí estaremos. Gracias. La segunda propuesta que presentaremos es Bodas de Sangre de Federico García Lorca en la versión de Proyecto Ingenuo que vuelve, como he dicho antes, al Teatro Academia después del éxito de Yerma y estarán aquí con nosotros desde el 9 de octubre hasta el 3 de noviembre. Aquí Marc Chormet, el reparto del espectáculo, Marina Alegre, Neus Pamies, Mireia Sala i Javier Torre. Giusto? La Mireia Sala s'excusa perquè també ha tingut un no problema familiar. No està. Gràcies, Guido. La primera cosa que em sento necessitat de dir és que és veritat, fem 10 anys com a companyia i sí, des que vam celebrar els 5 anys, que també ens va acollir el Teatre Acadèmia amb la trilogia Shakespeare, doncs que com a companyia no estàvem aquí. El Teatre Acadèmia forma part de la nostra història. Han passat coses d'una importància tremenda per nosaltres, per exemple la Yerma, i sentíem que era molt honest tornar a l'acadèmia i celebrar els 10 anys amb l'Orca. Que com a companyia faci 10 anys que ens suportem vol dir moltes coses. La primera és que som molt tossuts, perquè no és tan fàcil passar d'emergents, que és el que tothom remuga quan comences, a passar independents i a vegades oblidats quan van passant el temps. I per tant, una companyia es transforma en un projecte humà i en un projecte artístic que d'alguna manera, a través de l'experiència col·lectiva, dona una determinada visió sobre la realitat a través del teatre. Tinc la sensació que ja no necessitem estar potser excessivament pendents potser del concepte de la moda o de què pot sorprendre. I tinc la sensació que per això cada vegada ens permetem el luxe de posar en escena experiències més honestes, que connecten més amb una intimitat més real i més profunda de la nostra experiència i que per tant tenen capacitat de connectar des d'un lloc possiblement més íntim també amb l'espectador. Nosaltres ens vam enfrontar a Bodes de Sangre en una experiència que tenia com un objectiu didàctic pedagògic, amb un muntatge que tenia per finalitat acostar l'Orca als joves, i ho vam fer a la Fira d'Igualada, en contextos escolars, i teníem la sensació que era molt important explicar a la gent de 15, 16, 17 anys qui era l'Orca. I fèiem servir Bodes de Sangre com un pretext per anar explicant la vida de l'Orca. I ens vam barallar, per tant, amb aquest muntatge, potser menyspreant el text. Potser és el text més famós de l'Orca, potser és el que parla d'unes coses més primàries. I a mesura que anàvem passant les actuacions, els bolos i el temps, jo com a director tenia la sensació que la meva relació amb aquell text no havia sigut suficientment profunda. I per tant se'm va quedar aquí l'espineta, la necessitat de tornar-me-la a mirar des d'un lloc molt més intens. I aquí estem.
amb el privilegi que suposa treballar a l'acadèmia, que en el fons vol dir treballar amb l'equip de l'acadèmia, que ens fa sentir sempre com a casa, i amb l'oportunitat de tornar-nos a mirar aquest text des d'un lloc molt més profund. Des de que passin els anys també vol dir que ens fem grans, que hem sigut pares. Hi ha una frase que per moltes vegades ens ressona en algunes converses, que és que l'amor que no s'ha rebut no es pot donar. I per mi aquesta frase sintetitza perfectament què és Bodes de Sangre. I per mi aquesta frase explica perfectament la importància de Bodes de Sangre i de Lorca en la nostra realitat, en la nostra realitat ibèrica, en la nostra realitat, en aquesta sensació de que a dia d'avui la nostra societat cosmopolita, moderna, encara arrastra ferides. I moltes de les ferides venen d'uns determinats llocs i d'una determinada manera d'entendre què és la discrepància. I des d'aquí m'està fascinant. Vull dir, estem assajant i estem redescobrint, descobrint i retrobant-nos amb la paraula, amb un repartiment que per mi és de luxe. Fa 10 anys que el Xavi i la Neus hi són i amb la Marina ens hem trobat pel camí. Amb la Marina vam fer el coral romput l'any passat, commemorant Estellers. Va ser una experiència molt de donar-li valor a la paraula i d'alguna manera aquella experiència és la que ens està il·luminant tota l'estona això. Per tant, tenim moltes ganes d'estrenar i creiem molt que és el lloc adequat per fer aquesta petita commemoració. M'agrada molt, Guido, que considerem Lorca un clàssic, però clar, quasi té l'edat de Bruce Springsteen, vull dir que tampoc és tan clàssic, tampoc és tan llunyà, és a dir, considerar Lorca un clàssic en el fons és retre-li homenatge, perquè no és un autor que ve de segles anteriors i que si l'haguéssim deixat viure, si no l'haguéssim assassinat, doncs no faria tant, no tindria una edat tan diferent a Benet i Jornet, perquè ens entenguem, no? Doncs per part meva, pur agraïment, em sento un privilegiat de poder tornar aquí i no sé si teniu ganes de compartir alguna idea. Perquè em feu cara de susto quan dic això. Vaig a parlar del que m'atanya, més enllà d'intèrpret, que és la música, que crec que està bé comentar, que ho ha dit el Guido abans, que una mica també com a autohomenatge al nostre desè aniversari, com volem retornar en un llenguatge que havíem experimentat molt a l'inici i que després com formava part del nostre ADN, però no li vam donar tant d'èmfasi, que és com posar la música en escena des d'un lloc contemporani. I en el camí, com deia el Marc, en aquests 10 anys hem trobat el Gerard Marçal, que és un músic versàtil, no té paraules com per expressar, que ens acompanya en aquesta experimentació musical i sonora d'una cosa més tribal, més atàvica que nosaltres teníem tant en el Romeu i Julieta com en els primers muntatges, amb una revisió des de l'ús de l'electrònica, la microfonia, els artefactes electrònics, com dialoguen amb aquest esperit atàvic de la música, de la funció de la música com a ritus, d'alguna forma. I crec que la relectura aquesta que deia el Marc, juntament amb aquesta... S'ha mort el mòbil? Amb aquesta revisió musical, perquè Lorca té molta música, està escrit des d'un lloc que ja el propi text ja sona i per tant la música era molt important i ens quedava com l'espineta d'haver-la treballat més i crec que és molt bonic el que estem treballant. Bien, gracias. Ahora seguiremos con Pura Pasión, espectáculo que se estrena el 12 de octubre en el Festival de Temporada Alta, coproductor del festival junto al Teatro Academia y Cassandra Projectes Artístics.
Esta obra realizará residencia en el Teatro Tantarantana y es una propuesta escogida de la convocatoria de textos en el Teatro Battega. Y aquí la veremos del 13 de noviembre al 1 de diciembre. Y así, Lucia del Greco y Cristina Places. Cristina vuelve con nosotros, es también una actriz de la familia. Laura. Com? Vai. Primer de tot, moltíssimes gràcies al Teatre Acadèmia i a tot l'equip per haver entrat en aquesta coproducció i per haver-nos acollit en el vostre espai. Per la Cristina no, però per mi serà la primera vegada aquí i realment és un teatre que tinc moltes ganes d'entrar a ser part de la família, d'alguna manera. Perdoneu l'aire condicionat. Pura Passió és una novel·la de l'Annie Ernaux que va escriure, es va publicar a França el 1991 i aquesta és la primera vegada que portarem aquesta autora traduïda en català al teatre, traduïda i adaptada, òbviament. El text parla de l'obsessió d'una dona per un home més jove i casat, parla també de l'espera d'aquest home, i és un text que quan jo el vaig llegir la primera vegada no em va apassionar tant per la història en si, perquè al final la història no deixa de ser una història amb la que jo personalment i crec que moltes persones estem familiaritzades de m'enamoro, m'obsessiono, la persona m'abandona, em desespero, torno a recuperar la lucidesa i la indiferència absoluta cap a aquest ésser humà. Llavors, aquest és el recorregut amb el que estem bastant familiaritzades i no hi ha res d'especial en això. Per mi, el que em va fer, el que em va despertar un interès, un desig molt gran de portar en escena aquesta obra és la mirada d'Annie Ernaux sobre la seva pròpia vivència, perquè és una autora que escriu des de la primera persona, des d'un gènere que per mi en aquest text en concret es mou entre un assaig i unes cartes d'amor. Per tant, és un material textual extremadament estimulant per mi, per adaptar-lo i també per escenificar-lo amb tot l'equip i amb la Cristina. I la mirada de l'Annie Ernaux sobre aquesta història d'obsessió desenfrenada que va viure és una mirada anatòmica. De fet, si pogués modificar el títol, li diria Anatomia d'una passió, perquè crec que realment és el que passa en aquest text. Aquesta anatomia que Annie Ernaux fa, la fa per mi des d'una mirada clínica, des d'una mirada freda, perquè s'està preguntant realment no tant quines són les qualitats d'aquest home que van fer que jo m'enamorés o m'obsessionés amb ell, sinó què passa amb la passió mateixa. És a dir, per mi el protagonista real d'aquest muntatge és la passió i m'interessa molt que ella miri aquesta vivència no des d'un lloc de judici o de moral, perquè la moral, tot i que òbviament la necessitem com a éssers humans per viure en una societat, va en contra de l'instint. L'instint i la moral, la majoria de vegades, no van de la mà. I el desig d'Annie Ernaux és instint pur, és cos pur, no hi ha racionalitat, no hi ha cap. I m'interessa que es parli del desig, i a més d'un desig femení, sense el filtre del judici i sense el filtre de la moral, sinó amb una llibertat que no moltes vegades hem vist en les autores o en les artistes dones. També una altra cosa que em va fer apassionar moltíssim en aquest text és el fet que l'objecte del desig d'aquesta dona, del Lio, que explica la història i que serà interpretat per la Cristina, l'objecte del desig està molt lluny i per mi és justament aquesta llunyania entre el subjecte desitjant i l'objecte desitjat el que permet una mena d'al·lucinació del desig mateix. És a dir, si no hi hagués aquesta distància, no seria possible la fantasia, no seria possible omplir aquest temps d'espera amb somnis i amb tota la bogeria que d'alguna manera ella es pot permetre justament perquè aquest objecte no pot tocar-lo amb les mans, o si el toca durant molt poques hores i després torna a desaparèixer. I això és una que em va apassionar perquè realment crec que l'ésser humà necessita aquesta possibilitat de perdre's de manera boja a dins d'un desig, a dins d'una obsessió. També el fet que aquesta obsessió per ella, tot i que
li va permetre arribar a tocar el punt més baix, segons ella, de l'ésser humà. Alhora és una obsessió, una passió que la va apropar molt a la vida, i per mi això és el que, és l'objectiu principal que tenim amb aquest muntatge. És molt ambiciós, però volem justament apropar-nos nosaltres més a la vida, poder apropar l'espectador més a la vida i reflexionar sobre la passió i sobre l'obsessió sense aquest filtre moral que per mi limita i arrisca la moral limiti al teatre, i és algo que amb aquest muntatge, justament posant en el centre el desig d'aquesta dona, no volem filtres morals i no volem judicis de nosaltres mateixos sobre aquest material, per tant l'estem treballant des d'aquest punt de vista. I per últim, que hauria de ser el primer, però agrair-li moltíssim a tot l'equip, tant qui està aquí com els que no estan, perquè realment el teatre es fa en equip. Jo no sabria com serien els meus muntatges si no estigués acompanyada de les persones que m'acompanyen, realment no tinc idea de com serien, i crec que tampoc m'interessa especialment descobrir-lo, perquè sento que la creació, el teatre que m'interessa es fa en equip. Per això vull agrair moltíssim als Cube, al Port Roig, al Paoli, a la Lorena Nogal, al Pere Ojó i l'Aurora Bausà, més òbviament a la Cristina Places, a l'Enès que ens està ajudant, i a totes les persones, la productora, la Júlia Simó, a totes les persones que realment ens estan ajudant a fer aquest projecte realitat. I aquí hi ha potser les cares visibles, però realment hi ha un treball d'uns artistes que admiro molt i que em sento molt afortunada de poder treballar amb ells, perquè per mi són els artistes que sempre he admirat abans de començar a fer teatre aquí. Per tant, poder treballar de la mà em sento molt, molt agraïda. I ja està. Poca cosa diré, perquè evidentment no puc afegir res més a aquest despliegue de lucidesa que acaba de tenir la Lúcia, en la qual ha explicat claríssimament el repte que tenim per davant, que és aconseguir que les paraules d'Annie Ernaux amb pura passió, que hi ha una cosa que em fa gràcia i és que en francès, que jo ho pronunciaré fatal, però el títol seria Passions simple. El que passa és que la traducció tant al català com al castellà acaba sent pura passió, que significa les dues coses, però que nosaltres quan pensem en la paraula pura li donem com una cosa intensa que realment no té, perquè el que intenta dir-nos Annie Ernaux des d'aquest punt de vista clínic i absolutament descarnat, amb un coratge com a dona, tenint en compte que ella va néixer l'any 40 i que ara té 83 anys, però que quan va escriure això, de fet és una de les dones més estimades i més odiades de França, és dona i comunista, o sigui, ja ho tenim tot ahí, o més que comunista, d'esquerres declarada. Jo crec que és una dona, és molt graciós quan veus les seves entrevistes, ella parla molt de que l'escriptura li permet ser tan agosarada i tan valenta, perquè ella té la sensació que una vegada escrit, qui ho llegeixi ho fa a casa seva i ella no és present. Diu que amb els anys s'ha perdut la vergonya d'estar davant del públic mostrant-se ella com a ésser humà perquè tothom coneix la seva vida. O sigui, l'esdeveniment, el seu avortament amb 20 anys, Los armarios vacíos, que parla de la seva infantesa a Normandia. Tots els llibres són realment fascinants perquè de vegades se'm posen una mica, com diria Joaquín Hinojosa, els pèls de punt. És que això té a veure amb mi. I ja sabeu. I per mi el que és molt fascinant és que jo, gràcies a que la Lúcia un dia em va trucar i em va dir fem això, jo m'he deixat, o sigui, jo ara mateix soc com una mena d'armari buit, on m'estic deixant plena per totes les idees que tenen, que tots tenen 30 o per ahí. Jo no. Llavors, jo intento posar-me en la pell d'algú que ha de ser obert i tal, però clar, de sobte apareix la Lorena i diu puges, baixes, et llences, i jo dic un moment. Vull dir que jo, com el personatge d'Annie Ernaux, em puc enamorar d'un noi de 38, absolutament, no és el cas, perquè jo tinc una parella que és molt guai i que m'agrada molt, la meva passió encara és viva,
Però quan visc tot això, quan estic vivint tot això, que m'està costant molt, perquè una cosa que m'ajuda molt la Lucía, pensava que no parlaria, que fort. Una cosa que em diu molt la Lucía, intentem separar-nos del drama, jo ja, no sé qui em conegui, jo el drama i jo estem així com units, i no, és veritat que és una història clínica i que hem de separar-nos d'això i que sobretot, jo que soc molt més jove que Annie Ernaux, em fa cert pudor pensar que una dona pot parlar de la passió tan descarnadament, perquè jo sóc de la generació que una dona que mostra la seva passió amb 20 anys és una puta. O sigui, vinc d'aquest viatge, encara. Vosaltres ja no, però jo sí. Llavors, hi ha una cosa que em sembla fascinant i és poder treballar aquesta valentia de l'Annie Ernaux, posar-li cos a les seves paraules. No sé on arribarem, portem 2 setmanes, estic esgotada, però bé. I el que sí desitjo, ara avui m'estava imaginant, serà molt fort quan ho fem aquí, en aquest teatre que a mi m'encanta, perquè té aquesta cosa de la proximitat que ni tots els productes, saps, que venen en tots els llocs que posen el logo, ho pot competir amb això. O sigui, això sí que és proximitat per totes bandes, menys per darrere, però és així. I estic desitjant que veieu aquest viatge que estem fent ajudats, bueno, la Lucía, aquell equip que és la Pere, i la Inés, que és que l'hem portada amb nosaltres perquè és la nostra ajudant de direcció, i és la necessitat que tenim de tenir algú amb el seu talent, sent tan jove, i amb la seva dedicació, i que m'ajuda amb el text. M'ho estic passant molt bé i moltíssimes gràcies, Cristina, de veritat. No, la veritat que està sent un procés maquíssim i ho han dit tot, però molt admirable tot l'equip i tot el que estic aprenent i molt guai poder-vos ajudar. Em sento molt afortunada. Muchas gracias. Vale, continuamos con el estreno de nuestra primera producción propia, L'Origen del Mon, dirigida por mí mismo. Voy a sentarme aquí ahora. Como decía antes, es la primera vez que se representa en el Teatro Academia un texto de Lucia Calamaro. Justo unas semanas antes, como he dicho, al Teatro Tarantana estrena el otro texto de la misma autora, La vida suspesa, dirigida por Roberto Romano, que estaba con nosotros, pero ha tenido que irse. Las dos salas buscaremos la manera de colaborar juntos. De momento hemos conseguido la complicidad del Instituto Italiano de Cultura de Barcelona y realizaremos un coloquio conjunto con la autora, que vendrá probablemente a nuestro estreno y se quedará unos días. Estamos organizando con Mary. Vale, llamo mis 3 actrices, Alicia González La, Queralt Casasallas y Anabel Tutosaus. Con Alicia... Vale. Con Alicia he trabajado hace... ¿cuántos años? En El Amante Pinter, y con Anabel en 3 actos únicos de Filippo. Y no, con Queralt es la primera vez. Nos estrenamos. Pero es un texto muy peculiar, ¿no? Porque serían teóricamente una madre, una abuela y una hija, pero no corresponde con la edad, no corresponde, ¿no? Anabel, no. No, Lucia Calamaro, el micrófono, para vosotros. No, yo no lo necesito. Lucia Calamaro la conozco desde muchos años, vino aquí hace años también al Teatro Academia. Hemos intentado de trabajar con uno de sus textos, no fue fácil. Ella quería llegar en España con su obra porque en Italia es verdad, es muy conocida,
En Francia también, han producido el año pasado al Festival de Otoño un espectáculo suyo, el año pasado estaba a la Biennale de Venecia, el Piccolo Teatro produce sus espectáculos, y así este texto que hemos elegido, L'origine del mundo, lo escribí ella hace 15 años cuando estaba esperando su hija, y hay mucho de su vida personal dentro y han estrenado el año pasado en el Teatro Argentina de Roma la nueva versión que ella ha adaptado directamente. Ella hacía la dirección también y trabaja con las actrices y adapta mucho sus textos a la personalidad de las actrices que la interpretan. Además, cambiando los nombres de los personajes, dándole los nombres de las actrices. Y así nosotros haremos el mismo. Tenemos justo ahora lista la traducción en catalán y tenemos que hacer una lectura juntos, pero está todo bien. Es muy interesante porque la obra de Lucia Calamaro, son pensamientos de estos personajes que hablan mucho, comunican mucho con el público y a un momento cualquier persona del público, esto me ha pasado a mí, pero me he enfrentado con otras personas, un momento, esto están diciendo lo que me ha pasado a mí, es muy... Encuentras dentro su obra momentos que te han pasado en la vida. Es increíble cómo te puedes, ¿no? Encontrar y así, fate parlare sempre a me. No sé què... Bueno, estem molt en l'inici, vull dir que tampoc podem parlar molt perquè estem com entrant en aquest món de l'obra i nosaltres tenim moltes ganes. Sí que és veritat que jo he de dir que les primeres lectures que he fet és d'aquells projectes que t'arriben i quan ho veus ja sobre paper és com que ja ho veus, és a dir, saps? És un repte, però jo tinc moltes ganes dels personatges, vull dir que t'enamores d'ells, no sé. Sí, clar, jo he de dir que encara no he pogut ni llegir la versió definitiva, o sigui, jo estic amb una traducció prèvia que ens va arribar al juliol i encara no ens hem pogut trobar per la lectura conjunta, però la lectura que he fet ja d'aquesta primera versió em va entusiasmar. La idea, la proposta és divertida, intensa, és surrealista, esbojarrada, existencialista també, no sé, té molts colors i moltes ganes d'aquest equip, a més. Ens teníem moltes ganes de tornar amb el Guido, que és veritat que ens vam quedar amb ganes des que vam fer l'Amanda Pinter, ens vam enamorar molt. Pero has vuelto muchas otras sí, veces he vuelto aquí bastantes con veces, otras producciones. Sí, con otras producciones, es verdad, es casa. y repetir, me encanta. I és veritat que he tornat moltes vegades, però també he hagut de dir que no a algunes coses que havien de fer i llavors que sempre han sigut com un ferida i ara doncs per mi en concret una de les coses que no vaig poder fer també era una proposta semblant a aquesta, 3 actrius, lo de Sarab, que al final no pude estar i llavors aquesta vegada sí i amb moltes ganes. Doncs jo també tinc moltes ganes, em va fer molta il·lusió quan em va trucar la Mary. No, és que li tinc molt carinyo de fa temps i em va fer molta il·lusió i després ens vam conèixer amb el Guido i vaig estar super tranquil·la, va ser molt guai des del punt de vista, no, el dia que nos encontramos. Sí, el dia que nos encontramos. No? Sí. I de repente, bueno, vaig pensar que quan em va dir també el repartiment, vaig pensar que seria un equip molt maco, potent, i ja quan em va llegir l'obra, perquè vaig dir que sí sense no me l'havia llegit encara, no me l'havia llegit, i vaig dir que sí, aleshores, i de cop és el que han dit les meves companyes, que l'obra, el text és una proposta molt xula,
es surrealista, es cómica, pero también es intensa. Sí, también es dramática. También es Sí, dramática. no hemos explicado de qué se trata. No, pero nosotros vamos haciendo, ahora No, sí, eso. Es una mujer en crisis que no sale de casa y toda la primera parte habla con la nevera. Durante la noche abre la nevera, empieza a hablar de sí misma y parece que comenta todo y ninguno la escucha. Así no sale de casa, no quiere vestirse, no quiere maquillarse, se deja y no se entiende por qué tiene esta crisis. Y algo que puede pasar en general. Y hay una hija en casa adolescente que le contesta a su manera, tienen su relación, como puede pasar muchas veces. Y el mismo personaje que hace la hija al final es la psicóloga, que todavía es siempre parece siempre un monólogo, y el personaje de Annabelle sería la madre de esta señora en crisis que tiene una energía totalmente diferente, que llega y le pregunta de reaccionar. Y así es como un turbine di vento que llega en casa y intenta, más o menos esta es la historia. Sí. Vale. ¿Algo más? No. Perfecto, gracias. Como decía, vamos a estrenar el 13 de diciembre, que es en Italia, aquí también es el día de Santa Lucía. Y Lucia Calamaro va a venir en Barcelona. A continuación, la nueva propuesta de la compañía 42 kilómetros con dirección de Israel Solá. Se trata de una coproducción del teatro junto a la compañía y Cassandra Projectes Artistics. Y el proyecto también se presentó siempre a la convocatoria al Teatro de Batega y la veremos al Teatro Academia desde el 22 de enero hasta el 16 de febrero. Diana Gómez, no sé si está marcado todo, Georgina Latre, Rafa de la Croix y Manel Moreno, ¿justo? Sí. A vosotros la palabra. Bueno, som 42 quilòmetres, la Diana, Georgina, el Rafa i jo. Aquest és el nostre tercer espectacle, que en realitat és el nostre segon espectacle, però ens ha costat molt aconseguir un teatre, així com moltíssimes gràcies, de veritat. Sí, perquè era un projecte que volíem fer des de feia molt de temps, que vam escriure fa molt temps també, que estem revisitant ara mateix, i era una cosa que havia de sortir sí o sí, i per això moltíssimes gràcies. Bueno, doncs Entre monstres, així la trama una mica és el viatge que fa una persona que viu un pis en venda i de sobte aquell pis és el pis de la seva infància. Va a aquell pis i allà es comença a retrobar amb personatges, fantasmes, ecos del seu passat que li van recordant i li van retraient i intenta justificar-los i que van formar part també d'una cosa que va passar en aquell pis, que és violència per part del seu pare, i que aquests personatges, amb el seu silenci, també van formar part d'aquest fet que va succeir durant la seva infància. El títol, sí. Sí, mira, per exemple, el títol es diu Entre monstres. El que passa normalment és que de sobte, això està basat en una experiència meva, amb la figura del meu pare i tal, i de sobte el meu pare va deixar de ser el meu pare i es va transformar en un monstre. En el moment que jo vaig començar a dir-li a la gent el que estava passant. Primer, no em creien, no creien les meves germanes tampoc. En el moment que em van creure, de sobte aquella persona, que era tan bondadosa per tothom, es va transformar en un monstre. I de sobte el meu pare era un monstre que ja no era una persona, sinó que havia tractat com un monstre, o sigui, havia deixat de ser la persona que era per transformar-se en un ser mitològic que no tenia res a veure amb mi i que tot el que m'havia passat era per part d'una persona que no existia, que era una mitologia al final, que era un ésser abstracte. I per això una mica de denúncia del terme Entre monstres, perquè el que fem amb l'utilització d'aquests termes i tal és allunyar aquelles persones que ens han fet mal o que són perpetradores d'actes en plan de violència, de violacions i de tot,
per transformar-los en un ésser que no forma part de la societat i que no són humans, que no són persones, que no tenen sentiments. I realment sí, o sigui, per exemple, el meu pare era la persona més meravellosa del món de cara a l'exterior i de sobte quan estava a casa no era així. Llavors és una mica de reivindicació. Sí, i la nostra intenció és, dintre del mateix títol Entre monstres, tatxar la paraula monstres, perquè el que volem fer també amb aquest espectacle és treure aquesta màscara, perquè en el fons quan posem aquesta etiqueta de monstres la posem perquè no volem assumir que aquesta gent forma part del nostre dia a dia, que són els nostres veïns, els nostres pares, els nostres tiets, cosins i que amics. Per tant, amb aquest espectacle volem denunciar això. I res, que estem molt contents d'estar aquí a l'acadèmia, que ara canvia de tema. No, que realment estem... Sí, és el que ha dit el Manel, és un espectacle que ens ha costat molt, però que li tenim molta estima i estem molt agraïdes d'estar aquí. És la meva primera vegada, no sé si la vostra primera vegada a l'acadèmia, i és un teatre... Em fa molta il·lusió compartir temporada amb els Projecte Ingenu perquè els he vist aquí moltes vegades. Bueno, els he vist aquí, em fa molta il·lusió estar aquí de cop amb ells, compartir temporada i també amb gent estimada i tan potent. Res, que estem molt felices. Però dic que també estem molt contents que no he pogut venir perquè està rodant una sèrie, però comptar amb la direcció de l'Israel Solà, que és una passada i estem molt contentes. I amb la Júlia, sí, bueno, sí, l'equip, tot l'equip també és molt potent, estem molt contents, i això. Nosotros también. Muchas gracias. Gracias. El próximo proyecto es la tercera propuesta elegida siempre de la convocatoria del Teatro Battega y que veremos aquí en esta temporada. Y es lo que decía antes, el nuevo musical de la compañía Epidemia Teatre, que podremos ver desde el 26 de febrero hasta el 23 de marzo. Guateque. Aida vuelve, hemos trabajado este año, ¿no? Fantástico, muy divertido. Estoy muy contenta. No. Sí, moltes gràcies, Guido i tot l'equip de l'Acadèmia per la confiança, per haver programat el Guateque. Estem molt contents. O sigui, nosaltres venim de fer Mistela Cant de la Sarsuela al Maldà fa un parell d'anys i vam voler com repetir equip, perquè abans ho ha dit algú, crec la Lucía, que ha dit que el teatre es fa amb equip, i en aquest cas l'equip va ser un encert i un regal, i hem volgut repetir equip i una mica format, no ben bé, però una mica. Així que en Jaume ens ha fet una dramatúrgia molt lliure a partir de Les noces de Fígaro, i en Joel està fent també una adaptació musical molt lliure de l'òpera també, i la Gemma farà la direcció. Bé, l'equip és molt ampli i no estem tots aquí. Contem també amb la Viviana Puig de Fàbregas, que farà l'espai, la Mireia, el Lluís, bueno, tothom, que estem encantadíssimes. I res, i Gemma, parla tu de què fem. A veure, això ha de ser una bogeria. I el títol, que és Guateque, és una declaració d'intencions, no? És una versió molt lliure i molt iaier de Les noces de Fígaro, ambientada als anys 60. Això no sé com us ho fareu musicalment perquè Mozart soni iaier. La dramatúrgia ara mateix té 10 personatges, tenim en escena 4 actors i un músic, és a dir, que el joc està servit, no sé com ens ho farem. Crec que l'espai és ideal per fer un musical de petit format, de proximitat. I a mi personalment tota l'estètica dels anys 60 em tira moltíssim, m'atrau moltíssim. I dins de la comèdia dels embolics ja de l'obra original també ens agradarà tocar temes socials. Penseu que l'obra l'hem ambientada en un bloc de pisos, en una comunitat de veïns,
Per tant, tot això també ens permetrà tocar temes d'actualitat, com per exemple els preus dels lloguers a la ciutat de Barcelona. I per tant també hi haurà aquesta dosi de crítica social que és fidel a l'original, i jo penso que ja deu ser una mica marca, almenys de la producció anterior de la companyia, el posar en valor la paraula en escena, la paraula tan dita com la paraula cantada, moltes ganes de jugar, d'explorar màscares verbals de tot aquest grup de personatges, i us passo la paraula. Jo crec que la fórmula de poder revisitar un clàssic i amb comèdia i amb una companyia reduïda és una cosa que d'alguna manera és una construcció molt molt gran, que d'alguna manera quan tu has d'aixecar en escena 4 intèrprets i 10 personatges i han d'estar a la vegada els 10 personatges, és bastant divertit. El guai és que jo no dirigeixo, dirigeix la Gemma, aleshores el problema és seu, no? Vull dir que en aquest sentit també d'això. Però jo crec, agafant una cosa que ha dit la Lucía que a mi m'ha agradat moltíssim, que parlava de la passió i tot plegat, aquí en aquestes grans diferències que a dia d'avui el reflex segueix sent el mateix que fa molts anys, d'alguna manera els de dalt envers els de baix sempre segueixen tenint tot aquest gran privilegi. En aquest cas, a mi hi havia una cosa que em rondava molt al cap, que és que quan algú té com una gran passió, com el que ella deia, en el cas dels de dalt aquesta passió no la consideren com un desig, la consideren com un dret. I d'alguna manera, que aquest és el motor que el Beaumarchais fa servir per arrencar la peça i que nosaltres ho hem transformat de manera molt diferent, va viatjant una mica en tots aquests personatges, que els de dalt es pensen que els seus desitjos són els seus drets, diguéssim, i els de baix una mica fan el que poden. Crec que aquest univers musical envers ajuntar aquest cant líric, que ara el Joel us farà uns apunts, aquest cant líric amb aquest toc iaier una mica és com una gran bogeria, que no sabem com serà, però sabem que molarà molt. De la mateixa manera que la gran premissa, jo recordo amb el Guido parlant aquí dalt, quan els vam presentar el personatge, i vam dir una cosa que crec que explica molt bé el projecte, que és la barreja entre Cuéntame i La que se avecina, diguéssim. Vull dir, aquest és una mica el to. I hi ha hagut una cosa molt maca, que ha dit el Guido també, sobre la declaració d'intencions de la fundació, de l'Elsa Peret i tot plegat, que crec que nosaltres podem fer una aportació molt bonica en aquest sentit. Quan parlava de la part tradicional, de la part de la tradició, de la part popular, a part de, evidentment, agafar el Beaumarchais, hi ha una cosa, que és que quan tu tens 4 intèrprets i han de fer 10 personatges, has de recórrer a l'essència del teatre popular, a l'essència del joc escènic purament actoral o d'alguna manera de l'artifici despullat, diguéssim, des de que amb el canvi d'un objecte canvies de personatge fins a tot el que se'ns pugui acudir. I d'alguna manera que l'eix troncal d'aquest personatge estigui molt en els actors i en els seus dribblings de Messi, diguéssim, crec que és molt bonic de veure. Una mica així com Dantes, que és maco. A nivell musical, que és una mica el que em pertoca, i el que vull remarcar potser és que d'entrada, quan hi va haver la proposta, pensava el tema de Mozart i música del segle XX, i de Maria Sefué. És com fusionar aquests dos estils, és com pot semblar un repte i penso que ho és a nivell musical. Però en quant a caràcters penso que juguen molt a favor perquè realment la música dels 60 té aquesta part, té com les dues maneres de veure's, és a dir, des de Nino Bravo com molt transcendental, molt dramàtic, fins a l'altre extrem, que és algo també que sembla com això molt iaier i molt divertit. Llavors penso que aquest contrast ens va a favor i ens ajuda. Llavors penso que estem fent aquesta feina d'ajuntar aquests dos estils i és una mica estem en aquest sentit. Penso que a nivell musical és un repte, però penso que en quant a caràcters la fusió ens va molt a favor de l'obra. Vale. No, tenemos muchas ganas de verlo. Gracias.
próximo espectáculo, La Verità sobre la Llum. Llamo María Casellas, Andrea Portella y Ferran Utzet, y es una coproducción del teatro con la compañía El Telers Productions, que estrenará su nueva propuesta tras el éxito del Silenci dels Telers, y estará con nosotros desde el 2 hasta el 20 de abril. Res, doncs... No. No trenquem les convencions establertes, ja està. No te preocupes. Res, només... Si us presentem La Veritat sobre la Llum, que com dèieu és una adaptació teatral de la novel·la de l'autora islandesa Auður Ólafsdóttir, i que amb el mateix equip que vam fer El Silenci dels Telers volem portar a l'escenari. Això és una coproducció, com heu dit, i que estem molt agraïts al Teatre Acadèmia pel suport que ens han donat perquè podem dur el nostre projecte i tirar-lo endavant. I és una coproducció entre el Teatre Acadèmia i els Telers Produccions, que és una productora que hem creat amb l'Andrea Portella, actriu, productora, i jo mateixa, la Maria Casellas, perquè teníem ganes de fer una nova producció després de la bona entesa que vam tenir amb El Silenci dels Telers. Repetim equip amb el Ferran Utzet a la direcció, l'Anna Maria Ricart a la dramatúrgia i l'adaptació, i també hem ampliat repartiment. En aquest cas no serem només 2 actrius, sinó que també s'hi sumen en el repartiment el Roger Julià i la Rosa Renom. I parlem de La Veritat sobre la Llum una mica... És un llibre molt bonic, té molta bellesa i molt breument nosaltres teníem al cap fer una història sobre llevadores i ens va anar a parar aquest llibre a les mans perquè el llibre s'havia traduït en català per primera vegada d'aquesta autora, de l'Auður Ólafsdóttir, que és una autora contemporània islandesa que té altres publicacions i ens va cridar l'atenció per això mateix, perquè parlava sobre les llevadores. I va ser llegir el llibre i dir, és això el que volem fer. En vam parlar amb tot l'equip i tots vam estar d'acord que té unes imatges molt boniques, és molt poètic i teníem moltes ganes de tirar-lo endavant. Bueno, doncs moltes gràcies a Guido i a tot l'equip de l'Acadèmia per convidar-nos a participar i gràcies també a Maria i Andrea per tirar endavant amb aquest projecte. El Silenci dels Telers, que era el primer projecte de la companyia, naixia de l'entorn immediat de la Maria, que és l'ànima d'aquesta companyia, i parlava d'una història molt silenciada, molt silenciosa, que és la de les treballadores de les colònies tèxtils de Catalunya, que n'hi ha moltes al Ter i al Llobregat, i va ser un muntatge que des de l'autoproducció i des d'una proposta escènica molt essencial, per dir-ho d'alguna manera, doncs vam poder girar-la per molts llocs, vam fer molts bolos, vam fer el Maldà i va ser un projecte preciós realment de participar d'aquest canotes que estableix una connexió amb el territori, amb les persones que venen a veure el que molt sovint tenien un passat vinculat en aquestes colònies. El vam fer a moltes colònies tèxtils. I llavors, en aquest segon cas, hem anat una mica més lluny, cap a Islàndia, que és sempre aquesta cosa bonica del teatre que tant és meravellós relacionar-se amb la proximitat com aquesta possibilitat de viatge que ofereix. I en aquest cas, doncs, tinc la sensació que La Veritat sobre la Llum és una novel·la que amaga amb moltes sorpreses, però narrat sense cops d'efecte. És una novel·la on sí que s'explica essencialment la història d'una llevadora que interpreta la Maria i que viu a Reykjavik, a Islàndia. Està ambientada a l'hivern, un hivern d'aquests que jo es podia imaginar que justament no hi ha gaire llum, perquè els dies són molt curts i les nits molt llargues. I aleshores és d'aquestes novel·les on és molt atmosfèriques, molt delicades, molt íntimes, i on és una mica difícil saber què és el que t'estan explicant, però quedes captivat per una manera de narrar nòrdica molt diferent de la nostra,
i on la veritat es filtra per les escletxes. És d'una delicadesa molt gran, com tu vas entenent que el que t'està explicant aquesta llevadora és l'apertura posterior a un procés vital difícil. Sense entrar en molts detalls, però el que veiem i anem acompanyant durant les pàgines, i en aquest cas durant l'escenificació, és quan una persona que ha passat un mal tràngol i s'ha tancat molt en ella mateixa, a casa seva, ha fet aquella mena de niu i s'ha tancat a la cova, doncs com comença a obrir les persianes perquè comenci a entrar la llum, comencin a entrar les persones i d'alguna manera deixar enrere aquests cicles que tots, per descomptat, en passem i en passarem diversos durant la vida, de dols, d'èpoques de tristor. I llavors en aquest context el diàleg del personatge de la llevadora, que és ella a la novel·la, té com a destinataris els seus companys de feina, la seva germana, el seu veí, un turista que arriba, l'electricista, que són papers on es desdoblen l'Andrea Portella i el Roger Julià. A mi ara mateix em preocupa molt saber quin de tots aquests personatges serà el que parlarà amb Zópaz, perquè és una cosa característica de la companyia, però és... Sí, això és com la meva preocupació ara mateix. I després també, sobretot, l'altre gran destinatari és la Rosa Renom, que és com... és la tieta de la protagonista, que també era llevadora. La família, diguem, de la persona protagonista, totes les dones eren llevadores, i llavors estableixen un diàleg molt bonic a través del temps, com aquella novel·la gràfica tan bonica d'Aquí, que es veu al mateix punt de vista d'un mateix apartament de Manhattan, però durant molts moments històrics diferents, i llavors tu veus en el mateix lloc coexistir diferents èpoques. Doncs aquí veiem aquesta mateixa relació, perquè la llevadora neboda viu al mateix pis que on havia viscut la seva tieta, que ja va morir. I llavors la Rosa Renom suma aquest projecte, que ens fa molta il·lusió també, no ha pogut venir avui, però és una presència molt benefactora, és una mena d'energia que s'ha sumat amb molta alegria al projecte i que li dona una consistència especial. I llavors les dues llevadores van parlant també de l'ofici de portar a la llum a les persones. Al final és una novel·la que sense estridències i sense simbolismes críptics juga molt bé amb els elements simbòlics, i llavors, clar, evidentment, una llevadora és una persona que ajuda a donar a llum, i llavors aquesta idea sumada amb la idea del llarg hivern on no hi ha llum, i la idea d'aquesta sortida de la depressió i de tornar-se a obrir a la llum de la vida, doncs converteixen aquesta experiència, confiem que en un viatge delicat i bonic, i on al final, per descomptat, potenciarem, que a mi m'agrada molt sempre, el treball interpretatiu, que sigui delicat, amb aquesta proximitat és una delícia, perquè la finesa de la interpretació petita la poden rebre tots els espectadors, i a més també amb un treball especialment delicat pel que fa a la llum, que ens haurem d'inventar algun dispositiu escènic que també ho incorpori a l'experiència escènica. I això, amb moltíssimes ganes de començar. No sé si... Gracias. Y ahora llamo Moreno Bernardi para hablar. Volvemos a programar Paradise, porque Paradise es un espectáculo que
en el cual han trabajado mucho tiempo. Probablemente las fechas han coincidido con un momento difícil, estaba lleno del Festival Grec, pero merece que más público venga a verlo, y así hemos hablado con Moreno de esto y él ha pensado de enriquecer todo esto con un proyecto que va a explicar él directamente. Buenos días. Acabo de pedir a Uri Guillem de acompañarme, que no estaba en el guión, pero lo ha aceptado. Volvemos a hacer Paradise por el hecho de que Paradise no lo hemos cerrado nosotros desde los pasos, desde la compañía. Sigue como obra, sigue como proyecto. Como proyecto, es decir, como proyecto teatral y como proyecto de investigación, que es la naturaleza propia que caracteriza los espacios, la compañía, y como un proyecto de reflexión que normalmente nunca hacemos. Y aprovechamos la colaboración y la relación directa con el Teatro Academia para juntar recursos que tenemos a disposición para poder ofrecer un viaje a la comunidad teatral y al público que le interesa, que es mucho más largo de lo que puede representar la obra mientras está programada en el mes de mayo. Y Del 21 de mayo hasta el 8 de junio. Paradise es un texto de Keith Tempest. Hace muchísimos años que yo quería un texto propiamente teatral de Keith Tempest, una versión contemporánea del mito de Filoctetes, de la tragedia griega y del originario de Sófocles. Ya me había acercado este texto, el texto original, para el Festival de Mérida, en una producción de Mérida, y desde entonces tenía ganas de volver al personaje de Filoctetes, a lo que representa y a lo que comporta como provocación continua desde un punto de vista social, artístico, cultural y político. Pero tengo mucha paciencia cuando me enamoro de algo y me lo pienso mucho. Y no quería trabajar el texto original, quería esperar o yo de tener una idea con la compañía más cercana a mi investigación o los lenguajes contemporáneos que nosotros experimentamos, o esperar que grandes autores puedan proponer a todos nosotros una nueva versión desde un punto de vista dramatúrgico. Y entre los grandes autores claramente apareció Keith Tempest con una versión excelente, se llama Paradise, y se puede intuir por qué Paradise como lugar encerrado y aislado, que puede ser por un lado el sitio perfecto para poder estar, pero a la vez también la grande trampa para no poder estar y vivir con los demás. Filoctetes es este personaje guerrero extraordinario que vive en una isla durante casi 10 años, abandonados por los suyos por motivos sociales durante la guerra de Troya, y se ve abandonado en la isla de Lemnos, convive con una serie de habitantes de la isla. Odiseo, interpretado por Uri Guillem, y Neoptólemos deciden, bueno, más bien Odiseo decide volver a la isla de Lemnos para recuperar Filoctetes 10 años después, con el engaño. Se lleva a Neoptólemos, hijo de Aquiles, y trata de convencer a Neoptólemo de que en realidad lo quieren llevar a casa porque ya merece descanso, pero en realidad es una trampa porque lo necesitan para poder ganar finalmente la guerra de Troya. ¿Esto por qué? Porque Filoctetes tiene un arco de divinos, que es el único instrumento que puede cumplir con la última batalla. Esa es la historia. Keith Tempest, ¿qué hacen? Van mucho más allá, revoluciona el concepto griego en el sentido que desaparece el deus ex machina, de esta manera responsabiliza al ser humano de sus decisiones, de lo que hacemos, incluso de lo que hacemos cuando no es una acción directa, es decir, todo lo que permitimos también lo estamos haciendo. Y le da una grandísima importancia a lo que en el esquema griego es el coro, se transforma en personajes individuales, son los habitantes de la isla. Reduce los personajes solo a 2 con respecto a los que vienen desde fuera para recuperar Filoctetes, y humaniza a todos los personajes, que es una característica de Keith Tempest. Es decir, que si Odiseo representa el militar
que vive para la razón de Estado y para su gloria personal, para su éxito individual, a la vez es también aquel que es víctima de esta misma mentalidad, de esta misma educación. Si Filoctetes es la víctima de la situación, porque de todos modos es el personaje abandonado durante 10 años, a la vez es el ex guerrero dispuesto a matar a cualquiera para su gloria personal. Solo artistas extraordinarios de la palabra, de la poesía y sobre todo para mí de la música como Kid Tempest logran un texto tan actual en cuanto a contenido, sincero en cuanto a forma, con un nivel altísimo de estructuras poéticas, pero a la vez con una gran tranquilidad de poder mezclar la palabra pop con la palabra sublime del teatro clásico. Y como es nuestra característica, es la estética que trato de, a lo largo de mi larga vida, descubrir cada año por qué es lo que es. Y juntamos diferentes lenguajes, que es lo primero es la palabra, que ha sido probablemente el trabajo más largo que hemos hecho. Venimos de un laboratorio de 1 año y medio, con la música, las canciones, el multimedia y una serie de diseños que intervienen, que son el vestuario, la caracterización y la iluminación, que no interviene tanto para contar la historia, sino para poder vivir la experiencia. Eso porque yo creo que la gran protagonista del texto y probablemente de nuestra versión es la isla misma. Me pregunto si la isla tuviera voz, si pudiera hablar, si la misma isla extraordinaria que consideramos Paradise nos recordabas que en un momento antiguo ha sido cementerios de víctimas. Las islas, como todas aquellas islas que hoy en día se llamamos campo de refugiados, términos que utilizamos nosotros para definirles a ellos, pero que ellos en realidad no se podrían definir así si no fuera por una situación, son personas. Y las islas que tenemos dentro de nosotros mismos cuando nos refugiamos en zonas oscuras para poder ser aceptados y sentirnos bien con el apoyo social, público, político y laboral que necesitamos. Y islas como aquella tierra, y no hay que ir muy lejos para entender esto, donde a lo mejor hemos construido una arquitectura moderna extraordinaria que nos permiten bailar, hacer festivales de música, pero por debajo de aquella arquitectura aún hay muertos abandonados o seres olvidados al que no le permitimos ni voz, ni historia, ni cuento. Para mí Paradise significa todo esto. Y para lo spazio significa un momento muy importante. Lo spazio cumple 5 años, hemos hecho 5 años sin pausa, sea por lo que se refiere a los laboratorios de investigación que a la producción artística. Incluso en pandemia no hemos hecho pausa, es cuando hemos trabajado más y aún no sabemos por qué, y cómo lo hemos logrado, probablemente por la pasión. Y yo personalmente necesitaba, y la compañía también, creo, una pausa con respecto a una grande creación. A veces es sabio también hacer esto, y hacer pausas es también una manera de trabajar. Y las pausas con respecto a la creación, pero no pausas con respecto a las cosas de las que nos ocupamos cada día. Entonces Paradise sigue ahora con algo que llamamos Pro Paradise, que será un workshop de octubre hasta el estreno, de sesiones abiertas en lo spazio con la colaboración de la Teatro Academia, donde nos enfrentamos a temas que son los elementos propios de la puesta en escena de Paradise: la composición, la dirección y la dramaturgia, la iluminación y multimedia, caracterización y vestuario, interpretación y actuación, canciones y música. Nos damos cuenta, mientras estábamos diseñando todo esto y mientras salía la idea, sea con Guido directamente con Mary, de que en realidad los elementos que estamos tratando no solo son propios del lenguaje de Paradise, sino del fenómeno escénico en sí. Y haremos sesiones donde a las personas interesadas, que puede ser público, profesionales del sector o estudiantes de las tantas disciplinas que intervienen, puedan o asistir a cómo hemos trabajado o hablar con nosotros desde su punto de vista, confrontarnos, debatir,
transmitir, difundir, acompañar al público a muchas lecturas posibles y invitando también a profesionales, con lo cual no solo nosotros, que puedan hablar de Paradise y puedan intervenir sobre esos temas. Es como si hiciésemos nuestros viaje hacia la isla de Lemnos, que terminará siendo aquí directamente la isla en el Teatro Academia. También esperemos que ocurra, es motivo para nosotros de abrir las puertas después de mucho aislamiento creativos, descubrir y confrontarnos con el pensamiento ajeno y que a lo mejor pueda provocar encuentros artísticos entre los asistentes, ojalá esto pasara, o para nosotros una reflexión para o una nueva versión, algunas cosas con respecto al Paradise del año pasado, o revisitamos algunos elementos que intervienen sobre la misma interpretación. Más no puedo decir para no aburrir, y como Auri le pido acompañarme, algo dirà. Res, jo només puc afegir que com a intèrpret, clar, o sigui, no he tingut mai l'oportunitat de tornar a fer una obra amb ell i crec que és el repte precisament d'aquesta producció, que parlo en nom meu i crec de totes les meves companyes, perquè també crec que tornar a treballar amb la seva sensibilitat i amb tots els elements que hi ha en escena serà una molt bona oportunitat com per descobrir no sé si una obra nova, però sí, o sigui, hi ha alguna cosa de treballar amb ell que sempre és com tot està obert i tot és possible i crec que forma part precisament també de l'Espazio, no? Aquest quadre sempre en moviment i que sempre s'està pintant i tinc moltes ganes de veure què pot passar amb una obra que ja ha sigut representada, com tornar-li a donar veu des d'un lloc i havent tingut un contacte amb moltes altres veus. Llavors crec que és una oportunitat molt bona per revisitar i per crear de nou. Muchas gracias.